Què pensaries si l'embolcall del teu regal de Nadal és una capsa com aquesta? El millor regal que va rebre algú en el món va arribar en un embolcall com aquest. I el millor de tot, que també és per tu. Els millors regals no costen res, però ho valen tot.